Esta setmana el COPAT ha iniciat ja el tractament aèric contra les larves de mosquit als arrossars del Delta de l'Ebre. Ho ha fet abans de l'habitual, ja que enguany el COPAT ha incrementat fins a 4 els tractaments que es realitzaran en arrossars de les zones perimetrals dels nuclis habitats del Delta de l'Ebre. Històricament s'ha venien realitzant 3 tractaments en arrossars, però des del COPAT se creu que este quart tractament pot reduir sensiblement la presència de mosquits a les poblacions en les zones urbanes. A més, enguany s'augmentarà també la superfície tractada, ja que l'ús del producte biològic BTI permetrà els tractaments als arrossars ecològics que fins ara n'havien quedat exclosos. Aquest any la novetat és que farem un tractament més, però és que a més també hem aconseguit l'autorització per tal que es pugui fumigar també en aquells arrossars que són ecològics, que fins ara no es podia, i per tant, si els fumiguem tots, és a dir, tota la zona perimetral està fumigada, l'eficàcia també augmenta. Per tant, sensiblement notarem una millora. La campanya de lluita contra el mosquit vindrà marcada enguany per la sequera i per les restriccions d'aigua al cultiu de l'arròs. Segons el tècnic del COPAT, Raül Escosa, es fa molt difícil preveure com afectarà això el desenvolupament de les larves de mosquit i els tractaments. Per tant, serà un any una mica de proves, i de proves per a tots, tant per als agricultors que han de tirar endavant una collita, com nosaltres també per a veure els resultats que això suposarà en quant a la població de mosquits. Com veieu, els arrossals estan inundats, per tant, a l'estar inundats igual produeixen larves. Sí que anem jugant, clar, en si tinc aigua, no tinc aigua, la infraestructura, la càrrega dels avions, quina pista puc treballar, quina no, esta setmana tens aigua, l'altra no. El primer tractament als arrossars s'havia d'iniciar este dimarts, però la pluja ho ha impedit. És per això que se realitzarà els pròxims dies, tan bon punt la meteorologia ho permeti. Serà el primer de 4 tractaments que se faran entre principis de juny i la primera quinzena d'agost. El COPAT invertirà enguany 1.600.000 euros en la campanya del control del mosquit i la mosca negra.